nosaltres és, des de BASF, un any més un privilegi estar aquí a l'ISIC per entregar aquests premis que fem en col·laboració amb aquesta institució de la que estem tan orgullosos. Són premis que premien la recerca, la innovació i l'empreniment i que ens donen peu a celebrar que el nostre territori segueix produint aquesta mena de resultats de recerca en col·laboració amb la indústria i amb l'economia productiva. BASF ha estat sempre un partner que aposta per la sostenibilitat i per la circularitat i aquests premis busquen això, reforçar aquests tres eixos, no? El talent, premiant la millor tesis, la transferència, premiant la millor patent i, per últim, l'empresa, no? Premiant la millor empresa o startup.